Vull manifestar en primer lloc que aquesta confiança ens havia per tots nosaltres, i especialment a mi com a cap de llista, un honor, un compromís i una gran satisfacció. Però tanmateix, i d'això també en faré bandera, l'exercici d'aquesta responsabilitat és imprescindible fer-la amb humilitat i en proximitat a les persones i als seus problemes i il·lusions. Vull ser l'alcaldessa de tots els santquirzetencs i santquirzetenques, la de tots, sense diferències de si han votat, a qui han votat, del que pensen i fins i tot com es senten. Amb l'Elisabet, tots els veïns i veïnes de Sant Quirze tindran algú que els escoltarà i decidirà amb un únic tàndem conceptual i renunciable. Molts i moltes de vosaltres em coneixeu. També sabeu que soc independentista i soc d'esquerres. Ho soc per formació i de convicció. Em comprometo, doncs, que aquest serà el mandat del protagonisme dels que fan poble dia a dia. Serà el mandat de la participació real, efectiva, democràtica i sobretot vinculant. Posarem doncs els canals reglamentaris taxats i pactats per fer possible aquesta participació. Vull ara, un cop feta aquesta introducció declarativa, fer un merescut agraïment i reconeixement a la Marta Baldric. Junts per Sant Quirze i Iniciativa per Catalunya Verds han arribat a un acord de govern per fer d'aquest nou mandat un exemple del que ha de ser la feina conjunta de dos grups que entenen l'acció política local com la forma més propera de resoldre desigualtats i injustícies i, per tant, de fer prevaldre amb actuacions concretes els drets socials dels veïns i veïnes del nostre poble. En la conformació d'un ajuntament, en un dia com avui, es dona aquell fenomen que uns acabem situats a una banda i els altres grups en una altra. Sempre dic, i avui em reafirmo, si cal la més contundència, que tots tenim la nostra feina a fer i tots i totes som necessaris. Hi ha una gran coincidència en les mesures que cal dur a terme per reconduir la situació actual. Per tant, el nostre vot respon a la nostra aposta per aquest canvi, perquè estimem Sant Quirze amb les seves virtuts i defectes i volem fer-lo millor, aprofitant tot el seu potencial i posant-lo al servei dels ciutadans, perquè volem transparència i la participació de tots i totes, perquè volem afavorir l'accés a l'habitatge, protegir el nostre territori, garantir uns serveis socials de qualitat i avançar cap a la igualtat de drets, entre altres moltes coses. Perquè no en tenim prou únicament amb informació i amb una participació de portes endins. Cal una participació oberta i amb continguts que ens permeti transformar, crear i veure que les opinions i els compromisos tenen resultats. I també perquè volem un Sant Quirze actiu, inclusiu, despert, on cal imposar la cultura, el medi ambient, la cooperació, l'esport, l'educació, les associacions, entre altres més. I a més, perquè apostem fermament pel diàleg, la transparència i la participació. Moltes gràcies.